Vigila el foc. Nabondi, avisa en Rashid. Sembla mentida que encara sigui viva. Amb prou feines. Té ferides de tota mena. La reconeixes? No ho sé segur, però diria que és la doctora Virginia Hyde. Ella i el seu marit havien de ser al campament fa més d'una setmana. I encara no han aparegut. Ah, sí, els botànics. Em sembla que han demanat a McCutter que faci un reconeixement aeri. En avió? Ja ho saps, que ha d'anar a la... Sí, a la Funga Bonde, ja ho sé. Però no ha agafat l'avió. Se n'hi ha anat en barca. Em deixes parat. I a més, no hi ha anat tot sol. Vinga, un altre cop. I lluitarem a mort per l'FSU. I lluitarem a mort per... per l'SFU. No, l'FSU. Que no és el que he dit? No, has dit SFU, Universitat de San Francisco. Dubto que tinguin una cançó de guerra. A veure, tornem-hi. I lluitarem a mort per l'FSU i haurem d'aplacar els seminoles. Haurem d'aplacar? És una cosa que es fa durant el partit? Quan hi ha en joc entrades per la final, no facis preguntes. Va, canta. És que la lletra no té cap ni peus. Això no és una cançó de l'Elton John, saps? L'important és dir el nom de la universitat i... s'ha de dir lluitar i guanyar un munt de vegades. Fixa-t'hi bé. Hem de guanyar, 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 guanyar aquest partit. Què coi passa? Hem de guanyar, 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 guanyar aquest partit. Molt maco. No ho entenc. L'altre dia en Mendelssohn va revisar el motor. No, ja l'arreglaré. No suporto la mà. Et ve de gust ficar-te la boira? Va, rema! Ja remo. Doncs no paris! És el que faig. No sé què ens arrossega. És el corrent. Vinga. Estàs bé? Sí. Quina cosa més estranya. Com a mínim no hem topat contra res. Els botànics també van venir en barca. No m'estranya que es perdessin. En fi, potser que arregli el motor si m'ajudes a treure la barca de l'aigua. Comptem fins a tres. Una, dues i tres. Tira! No! Oh! Oh! Vaja, doncs pesa menys del que em pensava. És que les barques pesen més. Si estan senceres.
Mendelssohn, sóc en Cutter, em reps? Canvi. El fruit prohibit. Vinga, Mendelssohn, contesta, sisplau. Em rep algú? Les muntanyes deuen tapar el senyal. Som a la Funga Bonde. El triangle de les Bermudes de l'Àfrica? Ho sento, no m'ho empasso. I què ha passat amb la barca? No ho sé, però no té relació amb la Funga Bonde. No crec en mites. Si cregués, hauria de dir que estic parlant amb un monstre mig animal, mig humà, amb ullals, oi? Sí, però els mites neixen d'una realitat. Sí, sí. Doncs aviam, digues, si creus en la Funga Bonde, com és que m'has volgut acompanyar? Doncs perquè la intenció que tenies de trobar tot sol els botànics m'ha semblat pura ficció. Pugem. Potser aquí dalt tindré més cobertura. Au! Ai! Ah! Oh. Ho has vist? Quan he trepitjat aquest fang, se m'han encès els peus. Doncs no el trepitgis. Oh. Molt bé, espavilada. Fem una cosa. Per què no et transformes en ocell? Voles fins al cim de la muntanya amb la ràdio i demanes ajuda. Si pogués, ho faria, senyor FSU. Però d'ocell no en veig cap. Només un passerell. Aquí no es deu encendre, no hi ha fulles cremades. Vinga, per aquí s'hi pot passar. Molt bé. Per ara anem bé. Escolta, què diries que ha causat aquells minifocs abans? Ja t'ho he dit, Cutter. Funga Bonde vol dir vall tancada en suahili. És molt misteriós. Sí, sí, però en aquesta vida sempre hi ha una explicació lògica per... Au! Hosti. Què? Aquestes plantes són com navalles. M'han fet talls a la cama. Necessitem una ambulància de seguida. No sé quan més podrà aguantar sense rebre atenció mèdica. Molt bé. Ja l'avisaré quan hàgim de fer els preparatius per l'enterrament. Funcionaris. Amb aquesta gent és un miracle que visquem tant de temps. Tenia raó. És la doctora Virginia Hyde. Portava aquestes mostres i el seu diari a la bossa. Les portaré a analitzar al laboratori. I a veure si puc fer venir un helicòpter mèdic. Mira de contactar amb en Cutter. Deu estar fora de cobertura, no em contesta. Ho tornaré a provar des de la base. Que no se'ns en vagi. La cuidaré bé. Aquests arbres punxen tant com les plantes d'abans. No podré passar per les copes dels arbres. Haurem de fer travessa. T'endús records? Armes. Jo m'estimo més la pistola. Com és que ningú ha dit mai res d'això? Del fang, les punxes, els arbres... Dubto que algú hagi sobreviscut aquí. Que no n'ha sortit mai ningú viu d'aquesta vall? Diria que no. I es pot saber què hi fem aquí? Hosti! Ja tenim sopar? Sí. Té gust de pollastre.
Com pot ser que una selva tan preciosa faci aquesta pudor? No havia sentit mai una fortor com aquesta només al laboratori quan falla un experiment. La pudor era tan nauseabunda que al seu costat els ous podrits semblaven una colònia cara. Com més s'espacia la selva, més forta era la pudor. Mai a la vida havíem corregut tanta estona ni tanta pressa. Però hauríem fet qualsevol cosa per tal de sortir d'aquell lloc fètid. Poc ens ha faltat per perdre el coneixement dels esforços que hem hagut de fer per respirar. Un cop vaig fer bivac amb tot de tius bruts i ronyosos que havien menjat mongetes i col per sopar. Ni allò tenia punt de comparació amb aquesta pudor. Si aquí és on van acampar els botànics? Fa dies que no s'hi acosten. El pòsit del cafè s'ha quedat enganxat al pot. No has vist les cafeteres que tenen a les cases de les germandats? Això es consideraria netíssim. Ei, aquest pot encara és ple d'aigua. No s'ha menjat el revestiment? Deu ser aigua de veritat. Creus que són comestibles? Semblen jardons. Tenen gust de jardons. I com que van en una bossa típica de supermercat americà, deuen ser jardons que han portat de casa. Tasta'ls. Un moment. Primer em vull assegurar que no et mors. La FSU entra en batalla ja i ja sabem que guanyarem. Lluiteu! Lluiteu! Per la victòria de la Uni de Florida. UNIDEFLORIDA. Florida! Florida! A-T-A! Què fas? Ara venia estatal, ho estic lletrejant? No cal lletrejar estatal. Passa directament a Florida, Florida, Florida. Que no és Universitat Estatal de Florida? Sí, però si ho lletreges tot, trenques el ritme. Ei, vols parar? Bona aquesta. Sí, molt bona. Divertit, eh? Para! Para! No sé ben bé com descriure la nostra primera nit en aquesta vall. No sé si ha estat la solitud absoluta que ens ha desinhibit completament o l'aroma embriagadora que desprenia la càlida foguera. Però en Jeremy i jo hem tornat a riure com uns adolescents. L'únic que sé és que aquesta nit he tingut la millor experiència sexual de la meva vida. Deu ser cosa de la cançó. Et sorprendria l'efecte que té en l'equip de futbol. Sí? Ara entenc per què agrada tant el futbol. Ha estat un dia dur i... suposo que estem una mica fora d'òrbita. Fora d'òrbita? Sí, que no estem com sempre.
Però res, això se soluciona dormint una mica. Ens despertem de bon matí i pugem a la muntanya per demanar ajuda. Sí, d'acord. Bé, doncs, bona nit. Bona nit. Sempre fas tant de soroll quan et despertes? Ens hem d'afanyar si volem arribar al cim abans que es faci fosc. Jo no en tinc la culpa. Em pensava que la dona de la selva es despertaria quan sortís el sol. Estava desperta quan ha sortit el sol, perquè no paraves de respirar per la boca fent uns sorolls espantosos. Era pitjor que una desbandada de búfals. Ah, sí? Sí. Doncs tu amb les dents, les que risqueges. Tan fort que semblen un camió que trepitja grava. I ara què tens? Que què tinc? Que què tinc? Això tinc! Bleda. Catran Limited? Un moment. Catar! Vaig a veure si és a la sala de personal. Un moment. Catar! Ah... Prou, prou! No puc més. No penso caminar més per damunt les pedres. Faré la volta per allà. Fa de més bon caminar. Si fas la volta per allà, haurem d'afegir una hora de camí. Hi ha rocs, d'acord, però és el camí més curt per arribar al cim. I de què em serveix que sigui el més curt si quan hi arribi no m'aguantaré dret? Se n'han de tenir ganes de passar per allà. Hurra! Això és tou com un matalàs. Oh! Gina! Gina! Està bé, ho reconec. No tinc el ganivet. Abans el tenia. T'ha caigut al campament. El tinc jo. I per què no me l'has donat? Perquè m'has dit bleda. Au, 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 què fas? Ei, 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 ei! Em deixes penjat aquí? Et recolliré després, si me'n recordo. Què? Xina!
Gina! Em penso que en Jeremy està més cansat del que diu. Està de mal humor. Té moments en què fins i tot es mostra hostil. Aquest matí s'ha enrabiat tant que de poc no fa malbé la reserva de sal. Estic preocupada per ell. I jo també estic de molt mal humor. Però em penso que ho fa la gana i el cansament. M'he atipat d'unes baies delicioses que hem trobat a la vall. Potser me les partiré a menjar a mi perquè li agraden tant com a mi. Tranquil. Tranquil. Respira fondo. Relaxa els músculs. Hola? Que em rebeu? Sóc la Gina. No va. Gina! Estúpida! Merda! Has trencat la ràdio. Has trencat la ràdio.
No havia odiat mai ningú tant a la meva vida com odio en Jeremy ara mateix. Només tinc ganes de veure'l morir lentament. Si tingués un ganivet ben esmolat, l'obriria en canal. Per desgràcia, no en tinc cap i l'hauré de matar a cops de roc. Espero trobar-ne un de prou dur per esclafar-li el cap. Estil i Nikia, aneu cap al riu. Mendelssohn, tot just me n'anava. Volia denunciar una desaparició. Sí, ja ho sé, en Cutter. No, volia denunciar la desaparició de la barca, una llanxa de la guerra del Vietnam. Per ara, l'únic que sé és que uns quicullos han vist una barca. Quan va arribar a les meves mans era com una meuca que feia cantonades. Però li vaig tornar la dignitat. Un buc nou, una mà de pintura, li vaig fer motor perquè anés fi com una seda. Doncs em penso que el motor ha callat per sempre. Els quicullos que la van veure diuen que el motor es va parar just abans que se l'empassés la boira del riu. Vols dir que... Que es deu haver estavellat a les roques de la Funga Bonde. No m'han donat l'ocasió de dir-li adéu. Si en sé alguna cosa, t'ho faré saber. Rashid! Si trobes la barca i... Si està molt malament... Digue-li que l'estimava. És una ràdio. Una ràdio. Una ràdio. Una ràdio! Cali, puc passar? Sí. Perdona que et molesti tan tard. Tens notícies? Com està la Virgínia? Encara no ha recobrat el coneixement, però els metges diuen que s'ha estabilitzat. Es recuperarà, gràcies a la teva ajuda. I en Cutter i la Xina? No puc reunir un equip de rescat. Ningú vol entrar a la Funga Bonde. I menys ara que s'ha sabut això del botànic. Però he rebut els resultats de les anàlisis de les plantes. I? No són verinoses, però les baies contenen un nivell molt alt de serotonina. Prou alt per provocar que un ésser racional es torni irracional i violent? M'imagino que sí. Per què?
El diari de la Virgínia. Llegeix-te'l. Amb el que diu el diari i el que m'has explicat tu de les baies, trobarem resposta a molts interrogants. Necessito la vostra ajuda. Us ho demano, per favor. Ja sé que és perillós, però sou el meu últim recurs. He d'anar a la Funga Bonde. Necessito... Sisplau, nois. És molt, molt important. Sou el meu últim recurs. Ajudeu-me, sisplau. I ara què? Et mataré, Xina! Thank you.
Cater! Cater! Et trobes bé? Són les baies. Això t'ho fan les baies. Tranquil! Cater. Et trobes bé? Depèn. Encara som en aquesta vall. Mira què diu aquí. Durant la Segona Guerra Mundial es van fer proves d'armament a la Funga Bondé, cosa que va contaminar extremament la vall. I ara, l'aigua té un gran contingut d'àcid i hi ha enormes quantitats de pólvora a terra que, amb la més petita fricció, es pot inflamar i combustiona. Això explica la corrosió de la barca al riu i l'autocombustió del fang, eh? Ah, el vent i la calor de la vall han provocat que moltes plantes hagin desenvolupat fulles molt esmolades que, en tocar-les, poden causar ferides i, fins i tot, talls profuns. Gràcies. Ah, als anys 70 es va experimentar amb arbres híbrids i una part de la vegetació va donar fulles en forma d'agulles que causaven la mort a molts animals que hi quedaven atrapats. La furtor dels animals en descomposició es va catalogar com la pitjor del món. Sí. I les baies que ho rematen. I això demostra? Que el mite de la Funga Bondé és ficció, tal com et vaig dir. Hi ha una explicació lògica per gairebé totes les coses estranyes que ens hem trobat. Tinc curiositat per una cosa. Recordes què va passar al campament? Sí, vam cantar la cançó de guerra. Sí. Vam fer lluites amb baies i vam riure com bojos. Què? Que va passar res més? Que vam... Dormir? Sí, vam dormir. Tu roncaves i jo que risquejava de dents. I ja està? Sí, ja està. Què et pensaves que havíem fet? No res, no res. M'ha fet la sensació que potser hi havia alguna cosa més. No. Doncs no, no va passar res més. Roncar, que risquejar de dents, petons. Espera. Espera, has dit petons? Ens van fer petons? Xina! Xina, vine cap aquí!